Molt bona tarda. Soc Laura Borràs, estudiosa de la literatura i avui estic aquí en qualitat de prologuista i estudiosa d'aquesta obra que vostès es disposen a veure. L'Odissea, el viatge de ningú d'Elies Montxolí. Digues qui ets i per què plores quan sents parlar de la sort dels dànaus argius i de Troia. Són a ells els qui els déus han filat desgràcies perquè hi hagin cançons per als homes a néixer. En aquests versos de l'Odissea homèrica, traduïda per Carles Riba, ja em perdonarà Joan Francesc Mira, però l'Odissea de Riba és segurament la meva primera Odissea i hi ha versos que ja els tinc interioritzats. En aquest moment concret de l'Odissea, Ulisses ha arribat sol, nàufrag, sense res, havent-ho perdut tot, a l'illa dels Feacis on Nausicaa el trobarà. L'acollirà, el portarà a casa del seu pare, els Ínaus, i allà li serà ofert acolliment, hostatge i també se li oferirà un banquet, durant el qual una Eda explicarà històries. Quina història explica Demòdoc, la Eda Sec de l'Odissea? La història d'Ulisses. I és llavors quan Ulisses no pot contenir el seu plor. És quan se sap història per aquest futur, aquests homes a néixer en aquesta traducció de Carles Riba, quan se sap història que ell plora recordant la seva pròpia història. Estem aquí per sentir aquesta Odissea que jo defineixo com una sinfonia literària que a més va acompanyada d'uns collages esplèndids fets per Pere Salines. Però és una història, la que ens ha ofert Elies Montxolí, prenyada de referents literaris. És un text fet de textos en el qual el que trobem és unes referències constant, un Ulisses que se sap Ulisses perquè és l'Ulisses de tota la tradició, perquè és l'Ulisses en el qual hi ressona sobretot Cavafis, un Cavafis que des del primer vers del seu poema Ítaca interpel·la directament a Ulisses quan surts per fer el viatge cap a Ítaca i que aquí també trobarem en primera instància. 12.000 versos, poc més de 12.000 versos que els aedes grecs trigaven 3 dies complets a dir, a narrar, a explicar i a compartir i que aquí queden perfectament transmutats en sons, en emocions, en un viatge simbòlic, textual i musical irresistible en una hora que ara els envejo moltíssim perquè vostès gaudiran d'aquesta petita meravella. La veritat és que la feina d'acostar una història que és de tots, que és un mite, el del viatger occidental per excel·lència com és Ulisses, filat de la mà de tants i tants textos de la nostra literatura, de les nostres lletres, com Espriu, com Ausiàs March, amb ressons de Raimon, igual com la Ítaca, inevitablement és la Ítaca de Llach, del viatge cap a Ítaca, que apareix amb aquest la primera estrofa que és Cavafis, però després ell hi afegeix 2 estrofes més. És un viatge de retorn, és un viatge que només pot ser, el camí només pot ser-li a aquest Ulisses tornada. Una tornada en la qual nosaltres també podem gaudir de tots els textos que li han fet de màscara a aquest personatge que és ple de vida i que continua tenint tantes històries per oferir-nos. Un personatge que és Ulisses, se sap Ulisses, però que també aspira a ser ningú. Aquesta màscara que ell també utilitza amb el seu enginy per poder sortir d'algunes entremaliadures, d'alguns embolics en els quals ell entra. És un viatge, el d'Elies Montxolí, extraordinàriament centrat en la interioritat, en un viatge fet a partir de les dones d'Ulisses, els diversos periples amb les dones que intervenen en el seu viatge. I voldria llegir-los un fragment de Borges, d'un poema de Borges que ell destina o titula Un poeta sajón, on hi ha un prec que també és el prec d'aquesta Odissea. Diu Borges: pido a mis dioses o a la suma del tiempo que mis días merezcan el olvido, que mi nombre sea nadie como el de Ulises, pero que algún verso perdure en la noche propicia a la memoria o en las mañanas de los hombres.
És extraordinàriament homèric aquest vers de Borges, on Ulisses és Odisseu, és Ulisses, però també és ningú, i on els versos perduren, com perduraran en tots vostès els sons que ara els embolcallaran i els portaran a una dimensió en la qual es fusiona la força de l'emoció i la potència de la paraula feta amb aquest català de València que ara sentirem i que ens demostren que, com deia Màrius Torres, de qui enguany estem commemorant el 75è aniversari de la seva mort, que potser la nostra vida sigui un mal instrument, però és música viure. Doncs benvinguts a la música, benvinguts a la vida.